explicarà on està situat Anglaterra. Anglaterra ocupa la part central i sud de Bretanya, limitat al nord d'Escòcia, a l'oest de Gales i a l'est del Mar del Nord al sud del Canal de la Manxa. Aquest país es va fundar al segle X i diuen que també n'hi ha més de 51 milions d'habitants. Ara l'Ivan us explicarà un dels monuments que estan situats a Londres. El Big Bang està situat a Londres. És un dels monuments més coneguts. Ara la Sara us explicarà la recepta de fish and chips. Fish and chips és una recepta anglesa molt típica. És un plat de menjar ràpid. La recepta consisteix en arrossat acompanyat de patates fregides i una rodejada de lliure. Ara us explicarem la recepta de cupcakes que tenim a aquesta taula. Per fer aquests cupcakes, els ingredients necessaris són manteca, 60 grams, un ou fresc, sucre... Penny Lane, there is a barber showing photographs.